van agafar. El van posar dret. Vindrà la mà. Era molt calent. Li van estirar els braços. Feia molta calor. Cremava. Però van ser molt forts i el van tirar al cel. Sol! Siga sol! Sigues calent! Fes el teu camí! Asseca les roses buximans, les larves de termita. I així ho van fer.